És exactament el mateix, és a dir, la reflexologia podal i el que anomenem també la reflexoteràpia són dos noms que signifiquen el mateix. De fet, reflexologia potser és el més comú, el que s'utilitza més, però de fet també en reflexoteràpia, perquè el que fem no és ni més ni menys que buscar punts determinats del peu per fer un efecte terapèutic, és a dir, uns punts que reflexen una zona determinada del cos i a través de les pressions el que fem és alliberar aquelles tensions que queden agafades al cos.